En aquest vídeo tractarem dos temes que transiten per tota la tramitació de l'expedient. Veurem dos aspectes molt importants. La gestió econòmica, que va des de la primera part de la reserva de crèdit que es garanteix tenir prou disponibilitat pressupostària per atendre totes les sol·licituds de subvenció, fins a la justificació en què podrem fer un últim pagament de la subvenció atorgada. I per altra banda, també tractarem el tema de la fiscalització dels expedients. La intervenció delegada té una gran importància en tota la tramitació, controlant tot allò que fem per garantir que tot és correcte. Doncs avui farem aquests dos aspectes. Una prèvia. Tot el que farem durant aquest vídeo té en compte que la unitat tramitadora té dos aspectes, que tramita la gestió econòmica a través de GECAT i, per altra banda, que té aquesta fiscalització prèvia. Si la vostra unitat no té fiscalització prèvia, doncs tota la part de fiscalització la podeu obviar. Abans d'entrar en matèria i d'anar a talls per veure com fem tots aquesta tramitació econòmica i també com enviem a fiscalitzar els nostres elements i expedients, us vull fer veure una sèrie de conceptes que crec que són interessants. Mireu, tenim en pantalla unes slides que us explicaran aquests conceptes. El primer que hem de veure és quina funció té TAIS en la tramitació econòmica d'una subvenció. Què ens aporta TAIS en aquesta gestió econòmica? Doncs, per una banda, ens facilita l'elaboració dels documents comptables. Per què? Perquè utilitza tota aquella informació, aquelles dades que hem anat tramitant en l'expedient i, per tant, no hem de tornar a picar, no hem de tornar a informar certs aspectes. Això què fa, per altra banda? Doncs minimitza els errors en aquests imports que aniran a parar aquests documents comptables després a GECAT. Altra cosa que també heu de saber és que els documents comptables com a tals et segueixen fiscalitzant i comptabilitzant en l'entorn de GECAT. El que fa TAIS és preparar aquesta informació que volcarem després a GECAT perquè allà puguem crear aquests documents comptables o apunts comptables que la intervenció fiscalitzarà i comptabilitzarà per després poder pagar la subvenció. No obstant, és molt, molt important que aquestes peticions comptables es generin des de TAIS, perquè això crea un vincle d'unió entre TAIS i GECAT. Per què? Perquè després tota la vida del document comptable a GECAT pugui reflectir-se a TAIS i nosaltres, com a gestors de les subvencions, no haguem de sortir de l'entorn de TAIS per veure si un document comptable ja s'ha pagat, per exemple, i, per tant, el beneficiari ja ha rebut els diners de la subvenció. Per entendre com va aquesta tramitació econòmica dintre de TAIS, podem dir que tenim dues fases o dos camins o moviments que hem de fer. Primer hem de fer moviments econòmics i, posteriorment, aquests moviments econòmics els agruparem en peticions comptables que seran les que transitaran des de TAIS a GECAT per a crear aquest document econòmic. Per tant, la primera part, la primera fase, és el moviment econòmic. Què fem en aquest moviment econòmic? El que fem és relacionar-lo amb l'acció de la qual volem fer el document econòmic. També, quin tipus de document volem iniciar? És una RC? És una disposició? És una O? Per quin import volem fer aquest moviment econòmic? Doncs aquí també haurem d'indicar l'import que volem otorgar a aquest moviment econòmic que generarà aquest document comptable. I també, si no és una reserva, si estem treballant en una D, una disposició, o en una O, una obligació, volem dir-li de quina reserva agafarem aquests diners. Penseu que cada moviment econòmic, al final, correspondrà a una posició dins del document comptable. Llavors, què és la petició comptable? Doncs la petició comptable és la suma d'aquests moviments econòmics que conformaran el document comptable. Quan creem una petició comptable, el que fem és unificar diversos moviments per fer un paquet d'enviament cap a GECAT que ens generarà aquest document econòmic.
Aquí, per entrar una mica en matèria, veieu tots els tipus de moviment econòmic que podem fer dintre de talls i també aquests que generen una petició comptable. La majoria d'ells, com veieu, generaran una petició comptable, però no tots. I veurem també, ara el primer que farem, quan entrem a talls, serà veure que en les reserves de crèdit hi ha un moviment que no transitarà directament a talls, a GECAT, sinó que es quedarà a talls pendent de que es generi aquest document econòmic a GECAT, per exemple, en una altra anualitat. Ara, un cop establerts aquests conceptes que creia bàsics per poder entendre el que farem a partir d'ara, entrem ja a talls i anem treballant de manera més pràctica. Mireu, em trobo ara en una resolució, en el mòdul de resolució. Per què he entrat aquí? Perquè la reserva de crèdit l'haurem de tramitar, iniciar, des d'aquest mòdul de resolució. Per què estem en l'entorn de resolució? Perquè a partir d'aquest entorn és quan podrem generar, iniciar, la reserva de crèdit. Com ho farem? Estant aquí, farem editar i anirem a la pestanya de gestió econòmica. Com veieu, en aquesta pestanya de gestió econòmica de l'entorn de resolució tenim les dades econòmiques d'aquesta convocatòria que haurem informat a RAIS, però també tenim aquesta subpestanya que és moviments econòmics. Jo aquí, per aquesta classe enregistrada en vídeo, us he preparat ja les diferents modalitats que tenim per fer una reserva. I ara anirem entrant en cadascuna d'elles per explicar-vos quines característiques tenen. Dintre d'una resolució, i depenent del que la convocatòria ens indiqui, podem fer tres tipus de reserva. Una reserva estàndard, una reserva pluriennal i una reserva anticipada. Podrem necessitar una o altra depenent del que ens indiqui la convocatòria. Comencem per la reserva estàndard. Entrem a veure-la i veiem quins camps hauríem d'informar en aquest tipus de reserva. Aquesta reserva estàndard, per iniciar-la, tindríem una informació, que és el codi de reserva que ens crea automàticament TAIS, però què hem d'indicar? Doncs la partida pressupostària, evidentment, i un número d'expedient, que en aquest cas, com estem fent una reserva, podria ser el mateix nom de la convocatòria o de la resolució, el centre gestor, que com sabeu ja haurem d'haver indicat en altre apartat de la resolució, i poca cosa més en aquesta banda. El que sí que ens demana sempre TAIS, sempre que fem un moviment econòmic, és que li donem un nom, que fem una descripció del que estem fent. I aquí ho tenim. Veieu que és un camp obligatori. Per altra banda, indicarem sempre l'estat. En aquest cas, sempre TAIS ens indica que està en elaboració. Haurem d'escollir el nou tipus de reserva. Jo ara, com us estic explicant, la reserva estàndard ja l'he escollit. Molt important també l'import d'aquesta reserva. Hem de saber quin import ha de tenir la reserva que correspondrà a la disponibilitat pressupostària d'aquesta reserva per a aquesta partida pressupostària. I també, molt important, l'any. Quan fem una reserva estàndard, la despesa s'executarà dins de l'any de la convocatòria. És a dir, no sortim de la mateixa anualitat. I per últim, important, tindrem activat aquest xec de tramitació GECAT, perquè aquesta reserva, un cop la enviem, anirà a parar a GECAT i ens generarà el document comptable corresponent. Com veieu, la reserva estàndard és simple i fàcil de fer. Només té aquests camps. Què farem quan ja la tinguem elaborada? Doncs la passarem a pendent de petició comptable. Però ara no transitarem per tot el moviment, tota la tramitació econòmica, sinó que només us vull mostrar els tres tipus de reserva que hi ha. Per tant, anem ara a com seria una reserva pluriennal. Entro en aquesta reserva que ja tinc mig preparada i veieu que té el mateix codi, també hem d'indicar la partida, hem d'indicar el número d'expedient, però aquí hi ha una característica. Com veieu, davant de la nom que he posat a l'altra reserva, que era simplement el nom de la convocatòria, poso una PL barra. No sé si s'arriba a veure, ho tornaré a posar perquè ho veieu bé. PL barra i el nom de la convocatòria. Això què fa? Que quan això vagi i transiti cap a GECAT,
ja que t'entengui que és una reserva lligada a un plurianual. També posarem el centre gestor, evidentment, però aquí ens demana més camps. Haurem d'informar el codi PEP, l'element PEP, també haurem d'informar, si és necessari, el codi de finançament i el codi de territori. Per tant, si no tenim aquest codi PEP, fallarà l'enviament cap a GECAT. També és important el tema de la descripció. Com us he dit abans, el tema de la descripció és obligatori. En aquest cas, us animo a que quan feu propostes o de reserva plurianuals o anticipades després, poseu alguna indicació de l'anualitat a què correspon perquè el gestor, en el moment que hagi d'avaluar l'expedient, sàpiga en quina reserva imputar l'import. A la part dreta, veiem que aquest moviment està també linkat al tramitació GECAT, l'estat en elaboració, perquè estem en l'inici, i el tipus de reserva, tornem a veure que hi ha els tres tipus, doncs l'he indicat que era plurianual. Quin import posarem en aquesta reserva? Doncs l'import que estigui imputat en l'expedient de plurianualitat a la primera anualitat. Si, per exemple, en el meu cas són 25.000 euros, doncs això així ho indicaria. I molt important també dir de quina anualitat és aquesta reserva plurianual que estem fent ara, aquest moviment de reserva. Doncs en aquest cas seria per a l'any 2023. Jo aquí he afegit un element que també es pot utilitzar, que és posar una etiqueta per dir que aquesta reserva és pluri. Això és optatiu, com veieu, no és obligatori. La tanco. Si estem en un tema de plurianualitat, necessitarem una segona, tercera i fins i tot una quarta plurianualitat. Per tant, haurem de fer més reserves lligades a aquesta inicial. Ara jo he preparat una reserva de la segona anualitat. Veieu aquí que he posat segona anualitat i següents, perquè és un exemple per les següents també, però faríem una per cadascuna d'elles. Si la plurianualitat, com sabeu, té un límit de 4 anualitats, doncs podríem, si tenim 4, hauríem de fer una per la segona, una per la tercera i una per la quarta. Farem el mateix. Partida pressupostària, indicar PL barra per indicar-li a GECAT que és una plurianualitat, posarem el centre gestor, els tres elements que necessitem i a la part dreta veureu que hi ha una diferència. No he picat el xec tramitació GECAT perquè aquesta segona anualitat no l'enviarem a GECAT, però la necessitem perquè quan avaluem els expedients haurem de tenir crèdit suficient per la segona, tercera o quarta anualitat. Per què no ho enviem? Perquè ara mateix estem en l'anualitat 2023 i no tenim encara aprovat el pressupost 2024. Per tant, estarà a l'espera de que això s'activi des de GECAT i aquest és una de les excepcionalitats en què és GECAT qui ens informa el moviment econòmic. Per tant, quan tinguem aprovat el pressupost 2024, des de GECAT, com ja tenen prevista aquesta anualitat, ens informaran del número d'expedient, del número de document, més que d'expedient, de document econòmic, i vindrem aquí a apuntar-lo. Però per ara la deixem en espera, però la necessitem per avaluar els expedients. Què farem? En aquest cas també la deixarem en elaboració, tipus de reserva plurianual, i aquí quin import posarem? Doncs l'import de la segona anualitat. Si la primera anualitat tenia 25.000 euros, en el meu exemple, la segona anualitat de la plurianualitat tenia 12.000 i, per tant, aquí indiquem aquest import. I també indiquem que no és una reserva per a l'any 2023, que és l'actual, sinó que és una reserva per a l'any 2024. El cas de l'anticipada seria similar, però no del tot, i per això ara també farem un exemple. Aquí entro en un moviment econòmic de reserva de crèdit. Però en aquest cas, en compte de ser plurianualitat, el que estem fent és un anticipat. Recordeu que utilitzarem aquest cas quan la convocatòria s'inicia en aquesta anualitat, però la despesa és per l'any vinent. Per tant, com ho farem? Aquí, en el nom d'expedient, afegirem a N barra. Ho torno a fer perquè ho veieu, perquè potser no es veu clarament. Posaríem A N barra i el nom de la convocatòria. Per la resta, exactament igual que un plurianual. Com estem en el moviment econòmic de reserva de l'any en curs, 2023,
El que farem serà posar l'import de la reserva anticipada, en aquest cas, en el meu exemple, 60.000 euros, i farem, dintre dels tipus, que és anticipada. Aquesta reserva anticipada, que no utilitzarem per valorar els expedients, perquè és la reserva que indica GECAT que hi haurà un anticipat de cara al 2024, sí que la tramitarem a GECAT. Veieu que té activat el flag de tramitació a GECAT. I en el seu moment la enviarem cap a GECAT per indicar a GECAT que ja hi haurà una despesa anticipada. Però haurem de fer una altra reserva, que serà, de fet, la que utilitzarem per a valorar els expedients. Aquesta reserva serà exactament igual a l'anterior, però sí que tindrà també l'import i tindrà veritablement l'any en què la despesa es farà efectiva, que serà l'any 2024. Aquí la tindrem, igual que ha passat en els plurianuals dels anys successius, no tindrem activat el xec de tramitació GECAT. I serà quan s'activi el pressupost del 2024 quan tindrem un número de moviment econòmic, de fet de document comptable, que podrem informar aquí. Dit això, he explicat una mica com va el tema de la reserva, us vull explicar també alguna cosa més abans d'anar a expedients. Mireu, si jo vaig a convocatòria, aquí tinc la obriré, a convocatòria, cerco aquesta del curs 02, que és la que estic ara tenint com a referència per poder explicar-vos tot aquest tema, veureu que aquí també hi ha els moviments econòmics que he creat. Si vaig aquí a moviments econòmics, dades econòmiques, perdoneu, en aquest cas, veureu que queden reflectides tots els moviments econòmics que he fet en resolució. Això és una característica que tenen les convocatòries. Sabeu que les convocatòries, si li diem que tramitem els expedients per talls, ens crea automàticament una convocatòria. Aquestes dades de moviments econòmics creats, en aquest cas, evidentment, de reserves econòmiques, ens creen clonats que dintre de la convocatòria perquè els puguem veure. Hi ha una característica que es pot fer des de convocatòria. Una prèvia primer, un parèntesi. Quan nosaltres creem un moviment econòmic en una de les pestanyes, en aquest cas hem creat moviments econòmics de reserva en resolucions, totes les modificacions que haguem de fer sobre les reserves les haurem de fer des del mòdul de resolució, tret d'una excepcionalitat que és la que us vull explicar ràpidament ara. Si nosaltres tenim la potestat, perquè així la convocatòria ens deixa, de fer trasbassos entre partides, entre diferents partides que tenim dintre de la convocatòria, els podrem fer des del mòdul de convocatòria. Per tant, aquesta és una excepcionalitat, a que els ajustos, moviments dintre d'una reserva no s'hagin de fer dintre del mòdul de resolució. Per tant, aquí, si tinguéssim diferents partides i haguéssim de fer trasbassos entre un i altres, traspassos d'import entre un i altre, sempre, repeteixo, que la convocatòria ens ho permeti, ho faríem des d'aquí, d'acord? Això que ho tingueu clar. Bé, dit això, que era la prèvia de reserves, ara anem a fer un cas més pràctic dintre dels expedients per crear disposicions. Quan crearem una disposició? Doncs quan ja tinguem els expedients atorgats i ja haguem de posar nom a aquella disposició pressupostària que teníem i que hem utilitzat amb la reserva per l'avaluació. Mireu, fixeu-vos, jo tinc aquí els expedients que vam utilitzar en l'anterior vídeo que parlava des de l'avaluació a la concessió i notificació, que els tinc en estat atorgat. Des d'aquí podria fer una D, però amb aquest estat no podria fer una obligació, un document O. Per tant, ara, per poder avançar en la tramitació, el que faré serà agafar tots aquests expedients que tinguin atorgat i passar-los d'estat. Com ho faré? Com hem fet ja en altres ocasions, ho faré de manera massiva. Els marco i en operacions faig canvi d'estat i el proper estat seria
La decisió que prengui és obrir període de justificació que em portarà aquests expedients a l'Estat, execució i justificació. Veieu aquí que ja tinc tots els expedients en execució i justificació. Ara agafaré un d'ells per mostrar-vos com fer una D de manera individual, perquè, com en altres ocasions, dintre detalls ens permet fer les dues coses. Fer un moviment econòmic des de l'expedient de manera individual i també després veurem, una mica més endavant, com fer aquest moviment econòmic de manera massiva. Doncs mireu, per exemple, agafem l'expedient 72, per agafar un, l'obro i vaig a l'expedient. Fixeu-vos que aquest expedient, com hem fet, està en la fase d'execució i justificació i també en l'estat execució i justificació. I aquí també veiem les boletes, veieu? Que l'altre dia els teníem, en l'altre vídeo, els tenien atorgament i ara el tenim ja en aquesta boleta perquè estem en aquest estadi. Com ho farem per fer aquest moviment de disposició? Fixeu-vos que hi ha una pestanya que és moviments econòmics. Anem allà. Aquí tenim dues subpestanyes, una de resum i una de detall de moviments. Fixeu-vos que en aquesta pestanya de resum, molt interessant també perquè ho tingueu en compte, anirem veient com transita la gestió econòmica d'aquest expedient. Per ara no hem fet res més que atorgar i per tant tenim un atorgat inicial de 10.000 euros, però no tenim ni revocacions, ni renúncies, ni modificacions, estem... Potser no les tenim mai, aquestes tres tipologies, però podríem tenir-les més endavant. Pel que fa a l'atorgament i als moviments econòmics, tampoc tenim ni disposició, ni cap ajustament d'aquesta disposició, ni tampoc obligacions. Com ho farem? Mireu, primer de tot, evidentment, posarem l'expedient a editar i anirem a detall de moviments. Aquí veieu que ens dona la possibilitat d'afegir un moviment econòmic. Veieu? Moviments econòmics. Afegirem un i veurem quines possibilitats tenim. Fixeu-vos, les possibilitats són moltes, però nosaltres com a gestor sabem que en aquest moment el que toca és fer una disposició de reserva. Donem a disposició de reserva i se'ns obre una fitxa tipus de les que TAIS ens ofereix. En aquesta fitxa que s'ha obert, veiem que ens indica que el tipus de moviment econòmic que estem fent és una disposició de reserva. Fins i tot el sistema ens deixaria, si ens hem equivocat, no haver de sortir i aquí podríem modificar-ho. Però ho tenim correcte. Volem fer una disposició de reserva. Com sempre, l'estat inicial que ens trobem és en elaboració. Veieu que sempre ens obliga a posar una descripció. Això és molt important i ho haurem de tenir en compte quan fem la creació de moviments econòmics de manera massiva. Ja us diré per què. Aquí tenim l'obligatorietat de posar una descripció, que en aquest cas posaré, doncs, per posar alguna cosa, descripció d'individual. Com veieu, també tenim l'oportunitat de posar una etiqueta. Per la resta, són dades informatives. Ens diu la data de creació, la convocatòria en la qual estem fent aquest moviment, la persona que està fent aquest moviment, l'expedient concret i també ens diu el beneficiari. Ara ve la part interessant. Com estem en elaboració i el que volem fer és una D, sempre haurem de tenir una referència, que és la referència de la reserva de crèdit, el document econòmic anterior. Nosaltres tenim aquí només una acció. Si tinguéssim més d'una acció, aquí tindríem una sèrie d'accions i hauríem d'escollir. ¿Vale? Per tant, li diem que la fem d'aquesta acció i fixeu-vos, torno a fer-ho, que si deslligo aquest xec no apareix cap cosa més, però si li dic que vull fer la disposició d'aquesta acció, ella m'ofereix un desplegable en què em podria mostrar totes les reserves a les quals hem imputat la despesa de la subvenció d'aquesta acció. En aquest cas només tenim una reserva, però podria haver-hi més. Marquem aquesta reserva i veureu què passa amb més coses. Ens mostra l'import que hem imputat d'aquesta subvenció de 10.000 euros a aquesta reserva. En aquest cas coincideix, però podria no coincidir si tinguéssim més d'una reserva imputada. Per tant, ara veiem que el sistema ens dona la possibilitat
de modificar aquest import. Per què? Fixeu-vos que ara estic fent una disposició de reserva i normalment les disposicions de reserva les fem per l'import total de la subvenció. Però si en comptes d'una disposició jo estigués fent una obligació, podríem trobar-nos que l'obligació no l'haguéssim de fer per l'import total. En el cas de que volguéssim modificar l'import per al que us he explicat, de que una obligació haguéssim de tramitar una obligació de la bestreta, podríem anar aquí, veieu que aquest camp està activat, i podríem posar, si és el 80%, que tenim una O per 8.000 euros, per exemple. En aquest cas, com us indicava, com és una disposició de reserva i normalment les disposicions es fan per el total de la subvenció atorgada, torno a posar els 10.000 euros, però volia que veiéssiu que dependrà de l'import que vulguem fer aquest moviment econòmic, el sistema ens deixa modificar-lo. També hem de tenir en compte que ens deixarà sempre modificar-lo en el romanent que tinguem. Si aquí només ens mostra que ens queden 2.000 euros, no ens deixarà imputar a aquesta disposició o a aquesta obligació un import superior. Controla sempre el màxim de remanent que tinguem en aquesta reserva indicada en aquesta acció. D'acord? Per tant, ara per ara, deixem una disposició per l'import total, de la subvenció, que són 10.000 euros. Què farem ara? Doncs podem fer deixar i ja tindríem els imports imputats. Però fixeu-vos que tinc aquest moviment en estat en elaboració. Per a poder avançar, haurem de canviar l'estat. Com ho podem fer? Podem tornar a entrar al moviment i canviar l'estat i passar al següent estat, que és pendent de petició comptable. Us he dit en la part més teòrica que faríem moviments i després els uniríem en peticions comptables, en una mena de paquets que serien els que viatjarien cap a GECAT per crear els documents comptables. Per tant, per poder preparar això, deixem aquest moviment en pendent de petició comptable i deixem. Com veieu, per fer-ho de manera individual, ho hem estat fent, recordo, dintre d'un expedient concret. Hem anat a moviments econòmics i hem creat aquest moviment de disposició i l'hem deixat en pendent de petició comptable. A partir d'aquí no ho podrem fer el que resta des de l'expedient. Haurem d'anar a l'apartat de gestió econòmica i des d'aquí recuperar aquest moviment. Ho veiem. Tanquem aquí, anem a gestió econòmica i veieu que dintre de la pestanya de gestió econòmica ens dona dues possibilitats, aquestes dues fases que us he explicat a l'inici, moviment econòmic i petició comptable. Com ara veurem veure com està aquest moviment econòmic dintre de la fase de gestió econòmica, en aquest mòdul marcarem moviment econòmic i anirem a buscar aquest moviment. Com ho farem? Per exemple, indicant que és una disposició econòmica, indicant també de quina convocatòria és, en aquest cas és d'aquesta que es diu Fortice, i també direm que volem que estigui en petició, pendent de petició comptable. Farem una cerca i veurem que aquí apareix aquesta que hem fet nosaltres, apareix alguna altra, però la que hem editat en aquest moment nosaltres és aquesta, veieu? La disposició 56, d'aquesta convocatòria, d'aquest expedient i per import que hem dit i que està pendent de petició comptable. Aquest moviment ara mateix estaria en disposició d'entrar dintre d'una petició comptable. Però si em permeteu, us explicaré abans com fer una generació de moviments econòmics a partir d'una acció massiva. Perquè això que he fet ara podria ser interessant en un expedient de directe, per exemple. Però si tenim una convocatòria de concurrència amb molts expedients que estan ja aprovats i dels quals hem de fer una D, seria molt engorrós fer-ho d'un en un. Com ho farem de manera massiva? Fixeu-vos. Aquí tenim un botonet, recordo on estem, estem en gestió econòmica dintre de l'apartat de moviments econòmics i aquí tenim un botonet d'operacions que ens dona la possibilitat, fixeu-vos, de creació massiva. Si jo pico a creació massiva, se m'obre una finestra emergent que em diu que, i me pregunta
Què vull fer? Doncs jo ara mateix el que vull fer és generar una disposició. Fixeu-vos que el que volgués generar perquè ja tingués una disposició fiscalitzada fos una O, també ho podria fer. Però l'exemple que us faré ara serà el de disposició. Li dic que vull generar una disposició. I m'apareix la pregunta de quina convocatòria vull generar aquesta disposició. Jo li diré, en aquest desplegable, que la vull fer de aquesta convocatòria fictícia que estem treballant ara, que és la FOR TAIS. La tenim aquí, la marco, d'acord? Podria fins i tot filar més prim i anar a fer una disposició d'una única línia o fins i tot cercar per més criteris. Però anem a fer-ho fàcil i ho fem de la convocatòria. Dic acceptar i ell el que em fa és iniciar-me un Excel, com hem vist en altres fases de la tramitació, com hem vist quan hem avaluat que també podem generar un Excel per poder fer una acció de manera massiva. El sistema ens ha creat un Excel amb tots els moviments econòmics que té aquesta convocatòria dels expedients que estan en l'estat correcte, en execució, justificació. On el podem trobar, aquest Excel? Mireu, anirem a la convocatòria corresponent i a l'espai de tramitació, documentació interna, trobarem aquest Excel. Recordeu, com us hem dit en altres ocasions, que tots els documents que generen una informació de més d'un expedient ens van a parar aquí. Mireu, és aquest que tinc aquí, una plantilla especial de massiva de disposicions que m'ha creat avui amb el meu nom, que sóc l'usuari que ho ha creat. Per tant, l'obrirem. La baixem, ens genera aquest Excel que veiem en pantalla i ella ens proposa tots els expedients que estan en l'estat correcte per poder generar una ADR i ens posa tots aquí amb una sèrie d'informació. Què podem fer? Imaginem que estem en una convocatòria en què volem fer l'AD de tots aquests. Però, pel que sigui, imaginem que alguns no estan encara en disposició de fer una AD o que tenim un volum excepcional d'expedients i que sabem que no podrem editar-los tots. Qualsevol circumstància que ens pugui generar l'eliminació d'alguna d'aquestes línies, d'algun d'aquests expedients, es podria fer. Us ho explico per si ho necessiteu. Podem marcar algunes d'aquests expedients i eliminar-los de la nostra petició. Per exemple, jo decideixo que aquests trets no els vull posar. Com ho faria? Els marcaria, aniria a fitxers, perdoneu, a inici, i eliminaria aquestes línies, per exemple. No passaria res per fer això. Bueno, el que passaria és que no editaríem el moviment econòmic d'aquests expedients, però ho podem fer. El que no podem fer en cap cas és eliminar una de les columnes. Ho recordem de nou perquè és molt important. No podem eliminar cap d'aquestes columnes perquè, si no, el bolcatge, la importació que farem després, no funcionaria. El que hem fet aquí és veure totes les línies, totes aquestes columnes que estan en color blau. Veieu? Totes les que estan en color blau, com també us hem dit en altres ocasions, no es poden modificar i són informatives. L'import important és aquesta columna, l'import màxim. Aquí que ens indica el sistema. De cadascun d'aquests expedients ens informa l'import màxim pel qual podem fer el document D. A què correspon aquest import màxim? Doncs a l'import concedit. A ella, ja per facilitar-nos la feina, ens omple aquesta columna que està de color blanc, que és les columnes que, com sabeu, podem modificar. Ella ens informa, com estem fent una D i hem dit que bàsicament sempre fem D per l'import de la subvenció, ja ens posa a l'import màxim per fer aquesta D. Imaginem, ara estem imaginant, que aquests moviments que estem creant no són de D sinó de O, i que tenim una bestreta i hem de crear aquesta bestreta. Aquí podríem, com us he dit abans, modificar aquest import i posar l'import que ens correspongui. ¿Vale? Jo ara, com estic fent una D, torno a posar l'import que em proposa el sistema i que és el 100% de l'atorgat. Fixeu-vos, abans, quan he fet el moviment econòmic individual, us he dit que tornaríem a parlar del camp descripció.
Recordeu que quan ho fem de manera individual és un camp amb un asterisc que ens indica que és un camp obligatori. Aquí, quan tenim un Excel, aquest camp no ens diu que és obligatori, però, sisplau, és un camp obligatori. Si aquí no posem res, quan tornem a importar aquest Excel ens donaria error. Molt important posar aquí una descripció. Jo poso aquí descripció de massiva i en aquest cas, per fer-ho fàcil, copio aquest camp i l'afegeixo a tota la resta. Però el que és molt important és que estigui informat, que ja hi hagi contingut en aquest camp. Podríem posar una etiqueta, com veieu, i fins i tot podríem posar algun comentari. Jo ara ja no faig res més aquí i faig guardar a l'Excel. Evidentment, aquest Excel ara jo el tindré a baixades del meu ordinador. Aquí el tinc, veieu, a baixades, el tinc aquí, plantilla especial alta massiva, disposicions, amb totes les dades que jo he volgut informar. Perfecte. Torno al sistema, torno a talls, però no tornaré aquí a la convocatòria, sinó que hauré d'anar a gestió econòmica. Veieu que estic a gestió econòmica de nou? Gestió econòmica, però ara, aquí, igual que he fet operació massiva de baixar-me aquest Excel, veieu que aquí, que la part, el número 3 d'aquesta informació en diu importació i m'activa una possibilitat, doncs aniré aquí a importació i importaré aquest Excel al qual ja he imputat uns imports a l'AD. Vaig a importar, vaig a buscar les meves baixades aquest Excel, el marco, l'obro i em queda incorporat aquí. Ara només em resta desar aquesta incorporació. I fixeu-vos què passa. En aquesta pantalla, en què només tenia dos moviments econòmics d'aquesta convocatòria, m'apareixen tots els que estaven inclosos en aquell Excel, en aquella proposta. Veieu? Aquí apareixen tots i tots apareixen directament en l'estat, perdoneu, pendent de petició comptable. Ara, el que he de fer, com indica aquí el sistema, és fer la petició comptable. Per això ho veurem en el proper capítol. En l'anterior capítol hem arribat a fer moviments econòmics, però com us he explicat a l'inici d'aquest vídeo, necessitem unificar aquests moviments econòmics en una petició comptable. Aquesta petició comptable és la que anirà, viatjarà cap a GECAT per crear el document comptable. Hem deixat en el capítol anterior, aquí en la pantalla de gestió econòmica, hem deixat creats un munt de moviments econòmics. Aquí tenim els moviments econòmics que hem creat mitjançant la creació massiva i aquest Excel que havíem incorporat, però fixeu-vos, si vaig a la segona pantalla, també trobaré el meu expedient, el número 72, que és el que havíem fet de manera individual. Si jo entro aquí, veuré que és la prova, la descripció de individual. Per tant, un cop fet el moviment econòmic, aquí se'ns barregen tots, tant els que hem fet de manera individual com els que hem fet de manera massiva. Torno a la primera pantalla i veuré un munt de moviments econòmics per aquí. Com crearem, per tant, aquesta petició comptable? Mireu, aquesta petició comptable la tornarem a crear amb l'ajuda d'aquest botó, del botó Operacions. Com ho farem? Marcarem aquells moviments econòmics que volem incloure en la nostra petició comptable. Jo començaré per aquests que estan aquí baix, a partir del 54, de l'expedient 54, per exemple, i marcaré tots els que estan aquí sota, des del 54 al 69, per exemple, que són els que tenen aquests beneficiaris de persona prova. Vaig marcant-los i un cop feta aquesta selecció, aniré al botó d'operacions. I què faré? Fixeu-vos que la primera proposta que ens fa aquest botó és crear
petició comptable. Sembla que és aquí, no? Aquí crearem aquesta petició comptable. La marquem. I el que fa el sistema és fer-nos aquesta petició amb aquests moviments que jo li he indicat. Veieu que ens dona alguna informació. El codi del moviment, la data de creació, també l'usuari, una sèrie d'informació i els imports. Però ens demana, molt important, una descripció. Torno a posar una descripció fictícia, descripció, petició comptable. Massa llarga, eh? Veieu que ha de ser curta. Petició, descripció, petició posaré, per exemple, 99. D'acord? I deixo. Què fa el sistema? El sistema ens dona un número de petició comptable, Fortai de 11. La podem apuntar per tenir-la present. D'acord? Què passa si jo tinc molts moviments econòmics i no em caben en una primera petició comptable? Per què? Perquè la petició comptable l'haurem d'anar fent per pantalles i cada pantalla té només 20 ítems. Jo ara us ensenyaré com afegir a una primera petició comptable, una petició comptable que ja hem fet, més moviments econòmics. Per exemple, aquesta número 11 que hem creat, vull afegir les altres que tenen aquí nom de persona de prova. Què faig? El mateix. Marco les que vull introduir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7, per exemple, aquestes. Com ho faré? Doncs ho faré anant al mateix botó i en comptes d'utilitzar la possibilitat de crear petició comptable, m'aniré a aquesta que també és bastant clara, afegir a petició. I què faré? Incrementaré en la petició ja creada el nombre de moviments que vull incloure. Faig afegir a petició, em diu si vull, estic d'acord en fer això, vaig a posar per ordre la convocatòria perquè serà més fàcil i em donarà possibilitat d'arribar a la meva convocatòria, que és aquesta. Veieu? Ara sí. La Fortai de 11 és la meva, la que he creat avui, el 20 de juliol, i llavors la marco i l'obro. Deixo aquesta selecció i el que ha fet el sistema és afegir-me tots aquests moviments que he marcat a aquesta petició comptable. Però com veieu, cada vegada que jo faig això, desapareixen d'aquesta pantalla. On han anat aquesta petició? Doncs, evidentment, hem vist que dintre de la pestanya de gestió econòmica teníem un apartat de moviment econòmic i un apartat de petició comptable. Anem a petició comptable i busquem aquesta petició, que estarà en l'estat en elaboració i que serà de moviment d'una disposició i de la convocatòria Fortais, que és la que estem utilitzant. I aquí la tenim. Ens ha creat aquesta petició econòmica, petició comptable, Fortai de 11, que la tenim en un estat en elaboració. En moltes unitats, en molts departaments, aquesta seria la tasca que hauria fet la unitat gestora. Hi ha departaments en què a partir d'ara el que fa la resta és el servei de gestió econòmica. Però bueno, ara ho veurem. Mirem, entrem en aquesta petició econòmica. Comptable, perdoneu, petició comptable. La tenim en elaboració i com veieu, aquí hi ha tots els ítems, tots els moviments que hem anat incorporant. Ho hem fet en dues fases, perquè volia ensenyar-vos com afegir a una petició comptable. Què podria passar? Que nosaltres imaginem, podria passar que ens haguéssim equivocat, que haguéssim posat un moviment que no correspon a aquesta disposició o, si estem fent una obligació, que haguéssim incorporat un moviment d'una obligació que encara no tingués les característiques necessàries per estar inclòs en una obligació. Com ho podríem fer? Fixeu-vos que encara tenim la possibilitat d'esborrar algun moviment, alguna posició, perquè cada moviment d'aquests es convertirà en el document comptable en una posició. Com ho podem fer? Molt fàcil. Jo ara ho faré d'una perquè ho veieu. La marcaríem i l'esborraríem. Què passarà si jo esborro d'aquí un moviment econòmic d'aquesta petició comptable? Doncs que tornaria
de nou a aquella pantalla on teníem els moviments econòmics. I aquest moviment el podríem incloure, si volem, en una altra petició comptable. Ara mateix ho faré perquè ho veieu que desapareix. Desapareix aquesta línia i ens queda amb una línia més aquesta petició comptable. Molt bé. Sembla que li costa una mica, però li dono a refrescar i se me'n va. Ara torno a buscar-la, no passa res, la tornem a buscar en elaboració, tipus de document, i així veieu una altra vegada com ho fem, i buscar la convocatòria, Fortais. La torno a tenir aquí i ara tindrà un moviment menys. No passa res, la posició s'ha reestructurat i ara tenen un altre número de posició. Què faríem ara? Mireu, ara la tenim en estat en elaboració. El proper que farem és passar-la a l'estat en revisió, perquè algú ara ha de revisar que aquestes dades que nosaltres hem incorporat, aquesta petició comptable, són correctes. I molt interessant també que els expedients estan en l'estat correcte, però també que tenen tota la documentació necessària per fer aquesta D. Doncs mireu, hem passat l'estat en revisió i deixem. Vale? Com ara ja havia remenat, fixeu-vos, que aquí m'enllistés el que estaven en estat en elaboració, m'ha desaparegut. Però si ara jo demano aquells que estan en estat en revisió, em torna a trobar aquesta petició comptable, que és la que estem treballant. Torno a entrar. Ara, aquesta petició comptable, hi ha algú que em pot o enviar-la a GECAT o rebutjar la revisió. A partir d'aquest moment, les persones que tinguin la funcionalitat d'enviament a GECAT seran les que podran fer aquesta tasca d'enviament a GECAT. Normalment són les persones que estan en serveis de gestió econòmica, però qualsevol persona que dintre de la convocatòria tingui la funcionalitat d'enviament a GECAT podrà treballar a partir d'aquí. Els que no, no podran fer-ho. Per tant, ara el que jo faria, si tingués aquesta potestat, que ara mateix la tinc, és enviar aquesta petició comptable a GECAT. Per això diu en enviament. Veieu? Deixaria, després de fetes, evidentment, les comprovacions necessàries, faria deixar, i aquesta petició, si l'anem a mirar aquí en enviament, la trobaríem en enviament. Veieu? Ara què està fent el sistema? Està fent que aquesta petició comptable vagi des de TAIS cap a GECAT. Trigarà una estona perquè hi ha tot un trànsit d'informació, de dades, i en el moment que arribi a GECAT, doncs ens canviarà i estarà en l'estat en curs. Hem enviat una petició comptable cap a GECAT. Per tant, la tenien en estat enviada. Però per arribar a l'estat en curs ha d'arribar i ha de funcionar tot bé. Com això, aquest procés triga, i el que vull explicar-vos és com arreglar si aquesta transferència ens dona error, us presento unes altres peticions comptables en error per a poder veure com podem arreglar-ho. Mireu, dintre d'aquesta pestanya de gestió econòmica, peticions comptables, tenim unes peticions que estan en error. Si nosaltres volem arreglar-ho, podem utilitzar dues funcions. Una seria alliberar i l'altra regenerar. Provem primer què passa si regenerem aquesta petició. Marquem la petició que volem regenerar i la regenerem. En aquest cas, tenim una petició que s'ha regenerat correctament. Tornem a buscar aquesta petició que estarà en elaboració i veurem que tenim una petició en elaboració idèntica a l'altra. Tornem un moment a l'error. Mirem la petició que teníem en error. Fixeu-vos, era aquesta, la número 3. Ens havia dit que havia un error dintre de la petició. L'error era que el número de document era ja existent. Podria ser això o podria ser, que és la més habitual en el món real, perquè ara recordeu que estem treballant en un entorn
de preproducció fictici que, quan enviem la nostra petició comptable, el sistema GECAT detecta que el creditor no està donat d'alta en la llista de creditors reals de GECAT. Això seria un error habitual, a vegades, si no tenim cura de que aquests creditors estiguin donats d'alta a GECAT com estan donats d'alta també a TAIS. En el cas que tenim aquest error, veiem que aquesta petició comptable, fixeu-vos, que té un import total de 32.500 euros, que té tres beneficiaris dintre, doncs fixeu-vos, l'hem regenerat, recordeu, hem marcat, hem regenerat i, per tant, en teoria, ens ha clonat aquesta petició comptable i la tindrem en estat en elaboració. Anem a mirar-ho. Fixeu-vos, la trobarem pel mateix import. Si anem aquí, veiem, fixeu-vos, que tenim una nova petició comptable amb el mateix import que la tenim en estat en elaboració. Si pico d'ells, veurem que ara està impoluta, no té cap error. Per què? Perquè encara no l'he enviada. Fixeu-vos que la tinc en estat en elaboració. Què seria el següent? Primer de tot, resoldre el problema. Resoldre l'error que ens ha donat, si és el cas que us he comentat de que el creditor era inexistent a la base de dades de GECAT, doncs donar-lo d'alta, si és un altre tipus d'error, corregir-lo, i el que faríem seria tornar a començar i tornar-la a enviar. Quin avantatge ens dona regenerar? Doncs que no se'ns disgreguen els moviments, tenim una petició comptable igual que l'anterior. Què podríem fer també aquí si veiem que l'error a corregir d'una de les moviments és molt difícil? Doncs podríem treure aquest moviment, no? Podríem treure el moviment, per exemple, el número 1 el treuríem d'aquesta petició comptable, que era el que tenia error, és com si traguéssim la mala herba d'aquesta petició comptable i podríem seguir amb la resta sense error per tornar-lo a enviar. Per tant, passaríem en revisió tot el que hem vist ja fins a enviament, d'acord? Doncs aquesta seria una possibilitat. Vosaltres sereu els encarregats de saber si us convé fer aquesta regeneració o potser anar a l'altra possibilitat. Tornem als errors. Si anem aquí a la pàgina on tenim els errors i veiem, per exemple, aquesta altra de 10.000 euros, entrem un moment a veure quin error ens dona. Ens dona un error de que també el número de documents és inexistent, però podria ser qualsevol altre error. Què podríem fer també amb aquesta petició? En aquest cas només tenim un moviment, però imaginem que tenim més moviments i que volem alliberar. Què vol dir alliberar? Doncs vol dir que si li ho direm alliberar, desfarem la petició. És a dir, l'embolcall de la petició quedarà anul·lat i tots els moviments que tenim dintre d'aquesta petició tornaran a ser això, moviments. Per tant, fixeu-nos un moment. Tenim aquí un moviment que és de l'expedient curs 23, el número 1, per 10.000 euros. Aquest és un moviment que tenim dintre d'una petició. Si nosaltres alliberem, anem a fer-ho, alliberem aquesta petició, ella queda aquí igual en error, això no ho modificarem. Anem a veure perquè tindrem els moviments inclosos en aquesta petició que hauran tornat a ser moviments. Mireu, torno a fer una cerca per disposició, li dic que aquest moviment estarà, perquè serà així, en petició, pendent de petició comptable i busco aquesta convocatòria que estem utilitzant ara per a fer aquest exercici. Si jo cerco, veuré que aquesta petició que estava ja com a petició torna a ser ara un moviment suelto. Hem alliberat tots els moviments que estaven dintre d'aquesta petició i tornen a estar pendents de petició comptable. Què tocaria ara? Doncs, primer de tot, resoldre l'error. Veieu que té un error aquí? Està en error, perquè estava dintre d'una petició en error, però ens deixa tornar a fer-la, incloure-la en una petició comptable. Què faríem? Doncs començaríem de nou. La marcaríem, operaríem i aniríem a crear una petició comptable. Per tant, tenim dues maneres de corregir els errors. O bé, alliberant la petició comptable, que el que fa és deslligar
tots els moviments inclosos i tornar-los a la primera fase, a la fase de moviments, per poder incloure'ls en una nova petició comptable, un cop corregís els errors, o bé regenerar la petició comptable. En aquest cas, el que farem és clonar aquesta petició, crear una idèntica i aquí decidir si volem només corregir els errors i tornar-la a enviar cap a GCAT o bé eliminar aquells errors de difícil resolució i enviar només una part de la petició comptable cap a GCAT. Fins aquí tot el mòdul de moviments i peticions comptables. En aquest capítol parlarem de les peticions de fiscalització. Com sabeu, la intervenció delegada intervé, valga la redundància, en diferents parts de la tramitació per controlar que tot estigui fent-se de manera correcta. Veurem com podem enviar un expedient o un element de l'expedient a fiscalitzar i també què altres elements fora de l'expedient es poden o s'han d'enviar a fiscalitzar a intervenció delegada. Ho farem des de detalls i també la intervenció, ho veurem en el següent capítol, en el posterior, veurem com des de detalls també fiscalitzen i ens donen o el seu vistiplau o les seves observacions o rebutgen la fiscalització. Per tant, ara entrem de nou a talls i veiem que estem dintre de la cerca d'expedients. Fixeu-vos que jo he fet una cerca ja dirigida i he demanat que m'indiqui quins expedients tinc en proposta definitiva. Evidentment, com hem dit, hi ha diferents moments en què la intervenció ha de fiscalitzar la nostra actuació. Però per fer un exemple, he volgut anar a dos expedients que tinc en proposta definitiva. Tirem una mica enrere i en vídeos anteriors hem pogut veure com avaluaven els expedients i com aquests anaven avançant i en un moment donat havíem d'enviar-los a fiscalitzar. Llavors vam dir que saltàvem aquesta explicació i que ho faríem en una posterior. Ara ha arribat el moment. Tenim aquí dos expedients en proposta definitiva. Si canviem l'estat en el botó d'operacions canvi d'estat, veurem que queden en pendent fiscalització. El marquem i canviem aquest estat. Ara si refresco i vaig a buscar aquests expedients, els tenim aquí dalt com pendent de fiscalització. Això què vol dir? Que nosaltres ja hem treballat prou en aquests dos expedients, hem vist abans que estaven en proposta definitiva i és el moment d'enviar-los cap a intervenció. Com ho farem? Fixeu-vos. Fiscalització té una pestanya pròpia dintre del sistema, dintre detalls, i anem allà. Si jo pico a fiscalització, puc fer dues coses. O cercar peticions ja creades o crear, com farem ara, una petició de fiscalització. Faig afegir i se m'obre una finestra emergent. Què em demana? Què és el que vull enviar a fiscalitzar? Com veieu, tenim tres possibilitats. La primera seria, o la tercera de fet, però la primera cronològicament, seria la petició de fiscalització de la resolució de convocatòria. Quan us vam explicar com es creaven i s'informaven tots els camps dintre de la resolució, vam veure que en un moment donat aquesta resolució havia d'estar fiscalitzada, evidentment, per la intervenció abans de la seva publicació. Si el que volguéssim fer és això, hauríem d'anar a aquesta petició de fiscalització. Ara, en aquest moment, el que farem serà la primera, la petició de fiscalització de la proposta. Però també veiem que hi ha altres tipus de fiscalització. La petició de fiscalització d'altres, que és com s'anomena aquí dintre de la TAIS. Aquí què podríem enviar a fiscalitzar? Doncs ajustaments, que podríem ser modificacions, reajustaments, revocacions, qualsevol tipus d'acció que hagi d'estar fiscalitzada la faríem per aquí. I també, en el seu moment, les justificacions. Faig un parèntesi abans de fer això i us indic que quines coses no hauran de passar mai per fiscalització, que són, per exemple, la proposta provisional
o també les inadmissions i els desistiments. En aquest cas, veureu que el sistema mai us demana, el flux, mai us demana que ho passeu a intervenció. Però tornem aquí, tornem a afegir, i ara el que farem serà petició de fiscalització d'una proposta. En aquest moment, com és habitual a TAIS, se'ns obre una altra fitxeta perquè donem més informació. A part de donar-nos la possibilitat, si ens hem equivocat, de canviar la tipologia de la petició de fiscalització, ens demana que posem un codi. Com jo en aquest moment el que vull fer és una proposta, doncs li poso, per exemple, proposta prova 1. I també ens demana obligatòriament, veiem que hi ha camps que tenen aquest asterix d'obligatorietat, doncs ens demana l'any. Jo li posaré l'any en curs, 2023. I clar, evidentment ens diu que li diguem de quina convocatòria volem fer la proposta. Jo li diré la convocatòria que estem utilitzant en aquest curs, que és For TAIS. Molt bé. Quins camps també podríem informar? Podríem dir-li la data d'avui, que com a gestors seria útil perquè ens indicarà la data en què nosaltres fem la tramesa cap a intervenció, i també li podríem posar una descripció perquè intervenció veiés que l'estem enviant, la proposta prova 1. Molt bé, doncs donem a deixar, i ara el que ens crearà serà una altra fitxa més extensa en què haurem d'indicar què volem enviar. Podríem dir que quan hem fet aquesta primera fase de crear la petició de fiscalització, estem fent com l'embolcall, el sobre, la carpeta. I ara el que hem d'indicar aquí dins és el que enviem a fiscalitzar. Fixeu-vos que aquí ens indica que diguem quins expedients enviarem a fiscalitzar. Per afegir expedients a aquest embolcall de petició de fiscalització podem fer-ho de dues maneres. O bé afegint una selecció individual indicant el número d'expedient, o una manera més fàcil, que és indicar que et posi dintre d'aquesta petició tots els expedients que estiguin pendents de fiscalització. Ho farem així. Picarem a expedients pendents de fiscalitzar i ella ens mostrarà, fixeu-vos, els dos expedients que havien passat a pendent de fiscalització. Fins a aquest moment, fins que no hem indicat que aquests dos expedients els volem posar dintre d'aquesta petició de fiscalització, encara podríem fer alguns canvis dintre de l'expedient. Però en el moment que els fiquem dintre d'aquesta petició, els expedients queden bloquejats. Si jo vaig a la cerca d'expedients, per exemple, i cerco els expedients d'aquesta convocatòria i demano aquests que estem pendents de fiscalització, aquí dalt, a veure si els trobo, pendents de fiscalització, i faig la cerca, ara ja no els veuré perquè ja estan inclosos dintre de la fiscalització, d'acord? Si entrés en un d'ells, torno aquí a la petició de fiscalització i entro en un dels expedients, veureu que estan bloquejats per fiscalització. Per què es fa això? Per què fa això TAIS? Perquè, evidentment, mentre la intervenció estigui revisant aquests expedients, no podem estar canviant dades ni aportant nous documents. Molt bé. Torno a la fitxeta de fiscalització, a la meva cerca de fiscalització, i ara farem, per exemple, veurem, en aquest cas, com trobar-la. Doncs li direm que és una petició de proposta de la convocatòria For TAIS, i ens mostrarà totes les que hi ha. Si jo faig una cerca per l'estat i dic que vull les que estan en elaboració, em trobarà la petició que he fet avui, que és la proposta, l'he dit però vaig a posar-les per ordre d'alfabètic, i he dit que és la proposta prova 1.
No us espanteu, tenia moltíssimes perquè estem en un entorn de proves, però vosaltres les trobareu molt més ràpid perquè només tindreu visibles aquelles en les que esteu, en les que tinguin referència a la convocatòria en què esteu com a usuaris. Molt bé, tornem aquí. L'hem deixada en elaboració. Què podríem fer més a part de posar els expedients que volem enviar a fiscalitzar? Podríem adjuntar algun document? Podríem adjuntar un document directament des d'aquí o podríem adjuntar-lo vinculant-lo. Ara, com estem fent una prova, simplement estem treballant dintre dels estats. Mireu, estem en elaboració. El pas següent que hauria de fer la persona que tingui la funcionalitat de fiscalització unitat gestora, que seria l'encarregada d'enviar les peticions a fiscalitzar a la intervenció delegada, el que hauria de fer seria enviar a fiscalitzar. Veieu? Passaria aquest estat i podria ja enviar tots els expedients d'aquesta proposta a fiscalització. Com ho faria? Desant aquest element. I, per tant, aquesta petició quedaria pendent de fiscalització. Fins aquí la tasca de la unitat gestora. A partir d'aquí, en el capítol següent, el que veurem és com treballa la intervenció delegada dintre d'aquesta petició de fiscalització. En aquest capítol veurem com, un cop enviada una petició de fiscalització a la intervenció delegada, podem veure com evoluciona, si som una unitat gestora, i com podem treballar dintre d'aquesta petició si treballem dintre de la intervenció delegada. En primer lloc, veurem que si cerquem la nostra petició de fiscalització i som una unitat gestora la que ha enviat aquesta proposta, podrem anar veient, quan cerquem dintre de l'espai de fiscalització aquesta, la nostra proposta, podrem anar veient com va canviat l'estat de fiscalització i veurem al final, si tot va bé, que aquí dirà fiscalització favorable. Ara ens posem en la pell de les persones que treballen a la intervenció delegada i que han de fiscalitzar. Com ho faran? Trobaran també en aquesta pantalla les peticions que tenen d'impendent de fiscalització i entraran, ho fem, entrem dintre d'aquesta petició i comprovaran doncs que hi ha dintre uns expedients i que potser també tenen aquí una documentació adjunta. Quines possibilitats tenen per a fiscalitzar aquestes propostes? Per una banda, com ja hem vist en el capítol anterior, des d'aquí podem anar directament a l'expedient. Evidentment, la intervenció voldrà veure si l'expedient conté tota la informació necessària. Doncs picant aquí podran anar a l'expedient i podran comprovar totes les pestanyes, tota l'evolució de l'expedient fins a arribar a aquesta proposta definitiva. Per altra banda, també podran decidir si fan algun mostreig, si així ho tenen establert, dintre de tots els expedients d'aquesta convocatòria. Aquí tenim una proposta definitiva molt petita, de 2 expedients, però podria donar-se la casualitat o la circumstància de que hi hagués una proposta amb moltíssims expedients. En aquest cas, la intervenció podria ser que tingués la potestat de fer un mostreig. Per què? Si fa aquest mostreig, com ho declararà, com ho deixarà constància aquí a TAIS? Doncs, per exemple, si d'aquí, d'aquests 2 expedients, féssim un mostreig, cosa improbable perquè són 2, d'un d'ells marcaríem l'expedient i en operacions podríem dir que aquest expedient està dintre d'un mostreig. Fixeu-vos què passa, que dintre de TAIS, dintre d'aquesta petició de fiscalització, apareixeria un sí dintre d'aquest expedient. Per tant, ens mostra que està dintre del mostreig. En canvi, l'altre no. Això seria una de les coses que pot fer la intervenció. Què més coses pot fer dintre d'aquesta petició? Doncs el que faria seria marcar, per exemple, i editar un comentari. Imaginem que aquí, dintre d'aquest expedient, ens mostra un comentari d'alguna cosa que ha detectat dintre de l'expedient. Comentari 1. El guardaria i tant la intervenció com nosaltres podríem tenir accés a aquest
comentari. De totes maneres, abans de fer tot això, el primer que faria la intervenció seria passar aquesta petició a inici de fiscalització deixant aquest canvi d'estat. Per tant, ara ja podríem veure que la intervenció ja el té en fiscalització. Faria aquestes actuacions que us dic, miraria els expedients, podria marcar el mostreig, perdoneu, podria fer algun comentari, i ara és quan mostrem quines possibilitats té la intervenció després d'haver fet l'anàlisi, d'haver fet les comprovacions. Fixeu-vos, aquí té tres possibilitats. La que ens agrada més a les unitats gestores és la fiscalització favorable, evidentment, però també podria veure que tota la proposta no és correcta i ens podria fer una fiscalització desfavorable. Però podria no ser tan dràstica i veure que ha de fer-nos algunes esmenes. Què passaria si fa requeriment d'esmenes? Fixeu-vos, ella ja ha posat aquí la intervenció, ja ha posat algun comentari que ha vist que no estava del tot correcte l'expedient, o fins i tot podria afegir-nos aquí algun document que fos, doncs, un informe d'esmena. ¿Vale? Si fos així, nosaltres, si fa deixar, acceptaria i quedaria, fixeu-vos com queda, queda pendent esmenes de fiscalització. Ho veieu? Aquí ell indica que ho té com en stand-by esperant que nosaltres esmenem alguna cosa des de la unitat gestora. Si jo vaig aquí, per exemple, faig una cerca de la meva petició de fiscalització, prova 1, que és una proposta de fiscalització de proposta de la convocatòria for TAIS, fixeu-vos que ja m'indica que està pendent d'esmenes de fiscalització. D'acord? Llavors, el que passaria és que jo rebria un avís de que això està en esmenes i si jo anés a l'expedient corresponent, faig una cerca d'expedients dels meus expedients de la meva convocatòria, ho faig per aquí, veuria que tinc algun expedient que està... Perdoneu, que és que deve tenir activada alguna cosa. Mireu, aquí tenim dos expedients, fixeu-vos, que són els inclosos dintre de la petició de fiscalització que tenen esmenes de fiscalització. Jo què faria? Doncs aniria als expedients que tenen esmenes, podria arreglar allò que la intervenció ha vist que no era del tot correcte i un cop ja estigués correcte, canviar l'estat d'aquests dos expedients a que estan... Perdoneu, torno un moment enrere a l'expedient perquè us vull comentar una cosa. Fixeu-vos, veritat que abans teníem els expedients que tenien bloqueig de la intervenció perquè estava mirant-los, estava analitzant-los, ara que ens ha demanat alguna esmena, tornem a tenir potestat de fer els canvis, com us deia. Podríem afegir una dada, afegir un document, fer fins i tot algun requeriment, el que sigui necessari. D'acord? Torno de nou aquí i veieu que si els marco tots dos, puc fer un canvi d'estat i dir que l'esmena està realitzada. Fixeu-vos, em dona l'oportunitat de dir que l'esmena està realitzada, deixem i torna a estar, si torno a refrescar, tornarien a estar en fiscalització. Fixeu-vos, si jo em torno a entrar en aquest expedient i actualitzo, em torna a dir que està bloquejat per intervenció, per una fiscalització. Correcte? Doncs un cop això està resolt, tornaria a la meva fiscalització, d'acord? I podria veure si ja la intervenció, estic ara una altra vegada en el rol d'intervenció delegada, tornaria a entrar en els expedients per veure que tot està correcte i finalment, esperem que sí, la intervenció ens fiscalitzaria favorablement. Ella canviaria l'estat de fiscalització, deixaria i els meus expedients, que estan aquí,
tornaríem a estar en el que volíem en un principi. Si refresco aquí, estarien en fiscalització favorable. Veieu? En aquest cas, com el que hem proposat a la intervenció és una fiscalització d'una proposta, el que faria és proseguir amb la seva tramitació fins a arribar a l'atorgament.